Rectes perpendiculars, part segona, traçar la mediatriu d'un segment. La mediatriu d'un segment és la recta perpendicular que passa pel seu punt mitjà. Hi ha dues maneres de traçar aquesta recta mediatriu. Anem a començar pel primer procediment. Primer, tracem el segment. Vaig a començar dibuixant els punts extrems. Extrem A, extrem B. I a continuació vaig a traçar el segment que passa per A i B. Activo la icona o eina segment, selecciono el punt A i el punt B. A continuació trobo el punt mitjà d'aquest segment. Què faré per fer això? Molt senzill. Anem a buscar la icona punt mitjà o centre, escollim els extrems del segment i ja tinc el punt mitjà. Finalment, traço la perpendicular a aquest segment i que passi per C. Activo la icona recta perpendicular aquí, aquest segment, i que passi al punt C. G serà la mediatriu del segment d'extrems A i B. Ara ho farem d'una altra manera, però el primer que farem serà suprimir, eliminar tots els elements que apareixen a la vista gràfica. Amb el botó dret ho selecciono tot i premem la tecla suprimir. Anem a dibuixar un altre segment. Activo l'eina segment entre A i B i ara directament trobo la mediatriu activant l'eina mediatriu d'aquest segment. Aquí està, el grup d'icones de recta perpendicular, la mediatriu, que necessito únicament escollir el segment. Activo l'eina mediatriu i selecciono el segment. G és la recta perpendicular en el punt mitjà. G és la recta mediatriu. Si jo volgués saber quan és aquest punt mitjà, hauria de trobar el punt de tall que hi ha entre aquest segment i aquesta recta. Per aconseguir-ho així, ho farem també molt senzillament aplicant l'eina intersecció. Intersecció entre què? Entre aquest segment AB i la recta G. C seria el punt de tall, seria el punt mitjà entre els extrems A i B.